Jair Domínguez, em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosell. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday, l'àliga ha sortit del niu. A en Miquel Àngelo li agrada ballar. El búnquer. ...1930, Leipzig, Alemanya. Alemanya dels anys 30, és a dir, la República de Weimar, és on hem d'anar a trobar els Jakubowicz, una família feliç que intenta superar la crisi que ha deixat la Primera Guerra Mundial. Jakubowicz? Sí. Em tiro a la piscina. Són jueus? Sí. Som al 1930 a Alemanya? Sí. Ves preparant FX Campana Mort i els violins de la Llista de Schindler, perquè avui, nano... Tranquil, Jair. Sí? Els Jakubowicz no tenen cap problema, oh, almenys de moment. Val? Estan plenament integrats a Alemanya. Oh. El fill gran de la família, l'Edward, està enamorat de la ciutat on viu, Leipzig. L'Edward la considera el centre del món, una ciutat plena de vida i cultura. Jo, a un nen de 10 anys que li agrada la seva ciutat perquè està plena de vida i cultura, li cardo una bufetada i li dic que se'n va a jugar a futbol. Ves a jugar a futbol, nano. Aquesta ciutat m'agrada perquè està plena de vida... Tira, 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 tira. Ves a carregar quatre ja xuts. Ja està molt bé que llegeixis, però... Sí. No, ara no puc portar un museu, nen. No, no, no. Ves, agafa el patinet i ves a futbol. I els museus... Ja, és que... Espera, que estem a la primera pàgina i aviam a quin fregat ens quedem, ja. Hem organitzat un taller per nens petits, pel museu, i llavors és una altra manera de veure el museu. Escolta, si el que passa és que no veneu entrades perquè la gent que tenim fills no sabem com portar-los-hi, que aquest és el problema d'arrel... No ens inventem. El nano no, això el nano, fins que no tingui 18 anys, no el disfrutarà. 14, 15, 17, però amb 7 o 8 no sap què hi falla. El meu fill avui ha anat al Museu Picasso. I què? Encara no he parlat amb ell. I ara està dormint. Bueno, a punt d'anar a dormir. Ara no puc parlar amb ell, per saber com ha anat. Però espero preguntar-li coses, sí, i que me les respongui. Sí. La meva filla, quan tenia... 3 anys, sí, van anar a veure la Pedrera i els van parlar de la vida d'en Gaudí. Sí, i què? I ara li preguntes, què en Gaudí? Qui és en Gaudí? Diu, el va atropellar un tren. És tota la informació que li va quedar. És que és el que et queda. I jo la vaig portar a Florència, al Museu dels Uffizi. Home. I a veure diferents escultures. Home. Renaixement, ja sabem, molta religió, molts de... Sí. Quadros d'iglésies i això. I se'm va atabalant tot lo de Jesús. M'anava fent preguntes de... Que si us interessa, tinc fotografiats tots els gossos dels quadros dels museus dels Uffizi. Els gossos? Sí, perquè li agradaven els gossos a l'Arlet. I, papa, aquí surt un altre gos, fes-li una foto. Fes-li una foto. Però fem una foto al quadro sencer. No, no, el gos. Tinc tots els gossos del Museu dels Uffizi, si us interessés. És veritat que hi ha quadros amb batalles i hi ha un gos per allà despistat, sí, que deies al pintor també, perquè m'acarda un gos aquí. Al pintor li quedava gràcia ficar un gos, de tant en tant. No sé per què, ja tenia això. Bueno, total, quan porteu els nens a veure els museus? Jo la vaig portar a veure tot això, sí, i m'anava atabalant amb Jesús i d'allò. I qui era Jesús? Bueno, Jesús, un que explicava coses i el van matar. Bueno, perquè... El resum era aquest, Déu-n'hi-do, sí, eh? I al final no sé com va anar, sí, que dinant amb els meus sogres un dia, sí, ja havien passat dies d'això, sí, va sortir Jesús altra vegada. I la sogra li va dir qui era Jesús, i diu, un que deia mentides i el van matar. Jo no sé com li vaig anar donant la informació i com la va anar assimilant ella, però... Perdona, vam anar per aquí. Perdona-la, pare. Perdona-la, que no sap el que es diu. Bueno, estem a Alemanya, amb el nostre amic Edward, que li, sí, agrada molt la seva ciutat. I els museus li agraden. Li podem dir Edi, si voleu, al noi. Edi. Tothom li diu Edi, és l'Edi. L'Edi és un nano diferent, és un estudiant exemplar, ajuda la família, treu bones notes i devora llibres a totes hores. El seu pare n'està orgullós i vol que estudiï enginyeria a la universitat. Val. Però compte, perquè el que semblava una moda passatgera ara s'està convertint en un problema real. Portar els pantalons caiguts? No, una cosa una mica pitjor. Ah. Un tal Adolf Hitler ha sigut nomenat canceller. No són bons temps per ser jueu a Alemanya. Ja t'ho he dit, és que ja t'ho he dit. A Alemanya als anys 30. Ja t'ho diu, a Alemanya als anys 30, si ets jueu et rebenten.
No rima. No rima. És assonant. Rima assonante. Professor, professor, és assonante. En gallego, t'ho dic. Gallego. La pressió sobre els jueus augmenta cada dia que passa. Els nois jueus tenen prohibit l'accés als estudis superiors, de manera que el pare de Levi decideix donar-li una documentació falsa i enviar-lo a estudiar. A partir d'ara, el nostre Eddie serà un orfe anomenat Walter Schiff i estudiarà a l'escola de mecànica. El problema és que l'escola és a 9 hores en tren de casa seva i haurà de viure en un orfenat. No pensava que ho hauria de dir mai, això? Però millor en un orfenat que a casa seva. En aquest cas concret, ara mateix, eh? Ara mateix sí, tal com està a Alemanya. Imagina't que tens pares, sí, que t'estimen i estàs en un orfenat, eh? És curiós, això. Sí, sí, sí. Cacau mental, eh? Se't pot escapar un dia parlant amb els sí, altres orfes. Quin pare, quin pare, quin pare, quin pare, parles tu. I vinga, cap al vàter. I dit i fet, l'Edi, que ara es diu Walter, s'acomiada de la família i de la seva estimada gosseta, Lulu. Ei, la Lulu. Home, serà important per la història perquè no m'has dit el nom dels pares i en canvi m'has dit el nom de la gosseta. Sí, senyor, la gosseta serà important a la història. L'Edi segueix estudiant de valent. Només ha d'anar en compte que a les dutxes els companys no vegin que està circumcidat o sabran que és jueu. Bueno, si aquest és tot el problema que et pot passar en una dutxa siguent jueu... Sí. Ja està bé. No, no. No, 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 no comencem, no, Jair, eh? No, és no que ho veig venir, ho veig Prometes venir. De dutxes no. Les justes, eh? És que ho veig venir, ja està. A l'orfenat no hi ha manera de comunicar-se amb l'exterior, per tant... El nostre amic decideix seguir estudiant sense descans i graduar-se amb bona nota. No, quan menys et vegin voltar pels puestos, millor, Edi. Sí, tu si estàs bé aquí a l'orfenat, si... vés estudiant... De la teva habitació a la classe. A la classe. De la classe a l'habitació. Sí. Doncs mira... Sí, no, a la dutxa, perquè aquelles olors de quan tens 17 anys, sí, no? Sí, sí, sí. Un dia l'Edi s'adona que l'endemà és l'aniversari de casament dels seus pares. El nano pensa que seria un bon moment per fer-los una petita visita sorpresa. Que maco, aquest sí. Noi. És que a més l'Edi n'està molt dels seus pares. És un tio molt familiar, molt detallista, és un bon paio. Ens agrada l'Edi. Ens cau bé l'Edi. Sí, senyor, tio, des de la primera pàgina. Sí, eh? Com, i la Lulu també ha ajudat a que et caigui bé, sí o no? Sí, perquè vaig acomiadar-me a la gosseta, sí. Et cauen bé els dos ja. Sí. Doncs vinga, cap a casa els pares a fer-los una sorpresa i a celebrar tots junts l'aniversari de casament. I aquesta música de festa sorpresa? De festa de sorpresa per qui? Som al 9 de novembre del 1938. Ai, ai. És una nit que serà recordada com la nit dels vidres trencats. No! Torna el tren, Edi! Li diu un tio a l'andana, eh? Sí, sí, sí. Què? Torna... No, no torna enlloc. Edi, no... El pobre Edi desconeix que els nazis estan detenint jueus a tort i a dret, que ha començat una campanya antisemita a tot el país. Quan baixa del tren es troba la ciutat de Leipzig de cap per avall. Gent assassinada, cases desballestades, cadàvers pels carrers i cotxes en flames. Estic sent a l'Hospitalet. Més o menys. L'Edi no entén què és tot aquell caos. Pensa que si va a casa dels seus pares, ells li sabran explicar. Però que no veu que ha de fotre el camp d'allà. Si tu arribes a la teva ciutat, hi ha cotxes en flames, no. I gent morta. Ja... A veure, torna a l'estació... L'Edi ha vingut per fer una sorpresa als seus pares. Sí. Ja. Val. És l'aniversari de casament, ho han de celebrar junts. Sí. El nostre amic arriba a l'edifici i després d'esquivar alguns morts hi entra. Aquest tio és tonto. Edi, mira que em cau bé, eh? Però, nano... Quan obre la porta de casa... Tots morts. No, no hi ha ningú. Què? No hi ha ningú. La casa és buida. Ah. Bueno, sí. Sí que hi ha algú que el ve a saludar ràpidament. Lulu! La Lulu, la Lulu. Home, no l'han matat perquè és molt difícil saber si un gos és jueu. No t'ho pot dir. No. Més fàcil saber si és alemany. Això sí. Això sí. Clar. La Lulu es posa contentíssima de veure el seu amo. Abans que l'Edi tingui temps de pensar on carai són els seus pares, algú truca a la porta. Hòstia, el d'Amazon, que té moltíssimes ganes d'entregar el paquet, eh? És que han d'entregar-ne molts perquè els hi surti la jornada, eh? Sí, uf, és veritat, tu. No és el d'Amazon, són una patrulla dels camises pardes. L'Edi els pregunta si els pot ajudar en alguna cosa i ells li responen amb un cop de culat a la cara. Oh! La Lulu intenta defensar el seu amo, però un dels nazis li clava la baioneta i la mata allà mateix. No! La Lulu. Estava preparat per tota la família morta, però no per això, eh? La Lulu no, eh? La Lulu no, eh?
la gent, que és curiosa la història. Hi ha gent que s'ha tapat la cara, Bueno, amb el jersei. Uns senyors que han matat milers de jueus, però no, i la Lulu, eh? No hi tornes! No, a veure, no! Ja està morta, no, ja està! Prou efecte de so, Prou, No hi ha temps per plorar per la Lulu. Aquells homes li claven tal pallissa a l'Edi que amb prou feina es pot respirar. És traslladat a un camp de presoners provisional que han instal·lat al zoològic de Leipzig. Camp de presoners provisionals, que és un pop-up store. Sí. Te'l munten, eh? Aprovecha esta semana. Esta semana solo campo de prisioneros. L'endemà tots els presoners són traslladats a Buchenwald. És com un centre comercial, és com un Diagonal Mar. És un camp de concentració, dels primers i un dels més grans en tot el territori alemany. Les condicions a Buchenwald són terribles. Han de dormir a terra, a temperatures de 15 graus sota zero, vestits amb un uniforme de presoners que amb prou feines els tapa. Hi ha una latrina comuna, sense paper ni aigua, de manera que s'han de netejar amb les mans. Sense paper de cul? Sí, senyor. Hosti, noi, no esperava que tinguessin tan poca pietat els nazis, Doncs mira. Hòstia. Gran part dels presoners moren d'infeccions o de fred. L'Edi sap que en aquelles condicions és impossible sobreviure i es dedica a resar perquè tot acabi ben aviat. Però un matí, un dels vigilants del camp el reconeix. Es tracta d'un estudiant amb qui l'Edi havia coincidit a l'orfenat. Ah! Han, sóc jo, el que es tapava la tita a la dutxa. Curiós. És gros, això, Sí, sí. Clar, la guerra té això, La guerra té això, que vas, vens, et trobes, no et trobes, sí. Tornes a aparèixer per allà. Doncs aquests dos es coneixien quan estudiaven junts, tot i que el vigilant no sap que és jueu, perquè en aquella època l'Edi representa que no era jueu, no. Es feia dir Walter. Sí, correcte. I a ulls de tothom era alemany. Era alemany, no tenia pares. El jove nazi informa als seus superiors i els hi diu que aquell nano és llicenciat en mecànica i els hi pot ser molt útil. Veieu, nens, estudieu mecànica. Ara. Aneu a fer una FP2. Oh, és que jo vull fer... No, jo vull fer res. Si vas a un camp de concentració... Mecànica. Mecànica. No et servirà de res ser dissenyador gràfic. No. Molt, molt bo. Uf. Molt bo has de ser. És que... Senyor Goebbels, aquest nano... Fa amb el Photoshop... Carda unes esbàstiques... De veritat, de veritat... L'hauries de veure. Sap fer lettering. Que no lo maten, que no lo maten! Paren la cama, paren el gas! I els nazis que poden ser moltes coses però no són tontos... Detecten que un expert en mecànica és un presoner molt important, de manera que el porten a les oficines del camp de concentració. I allà li diuen, signi aquests papers. Però quins papers, què diuen? Els riscos laborals. Que ha d'anar boig, Els riscos Hòstia. Laborals. Ha d'anar. No, miri, li comento. Quan agafi aquestes pedres de 150 quilos, sobretot l'esquena recta, I quan entri allà dins no respiri. No respiri, no. Els nazis li fan signar una documentació i aquesta documentació diu que l'Edi passa a ser treballador dels nazis per tota la vida. Hòstia, per tota la vida? Sí, senyor, per tota la vida, Jair. Contracte indefinit. Sí? Home, hi ha molta gent que ho vol, això. Home, això és la reforma del Pedro Sánchez. És aquesta. Ja no es poden fer contractes temporals. No. Li diuen que treballarà reparant maquinària a un altre camp de concentració. L'Edi no sap què dir exactament. Els nazis li diuen que han localitzat el seu pare i que aquella mateixa tarda el vindrà a buscar amb el cotxe. El pare? El pare. Però el pare no era mort ja fa rato. Noi, l'Edi també s'ho pensava. De fet, crec que s'ho pensava tothom aquí. Sí, clar. Però resulta que tant els seus pares com les seves germanes són vius. Tots. Veient el panorama, l'Edi es pensa que allò és una broma macabra. Però, tal com els nazis li han dit, el seu pare es presenta amb un cotxe. Que l'ha vingut a buscar el seu pare a un camp de concentració. Sí, com el tio que... Com el que em ve a buscar després d'inglès. T'he portat un bocata, nen. Nen, hosti, doncs ja me'l menjo. Voldràs berenar o no vull? Hòstia, sí, voldré berenar. No sé si el voldràs de xòpet. Mira, pel que és, papa. Com si has carregat un colom a dins. Pare i fill es fonen en una abraçada eterna. Va, eterna no pot ser, perquè el pare ha de portar el fill a treballar a un altre camp de concentració i va al més no fer tard, que amb els nazis mai se sap, eh? Però, escolta, m'estàs dient que els nazis deixen sortir un presoner del camp perquè el seu pare
el portin cotxe a un altre camp de concentració, no sabia que anessin de tan bona fe els nazis. Mira, són una gent... Sí, sí. Sí que són rectes, molt estrictes amb coses, molt. Però llavors... Llavors, a vegades te tenen un detall, a vegades, mira... L'Alemanya és... A l'Alemanya, sí, saps, el nazi a vegades és... El nazi no saps per on te surt. No, no, no. Què fem? Que vagi amb un tren d'aquests que... Que es mor tothom? O que el vingui a buscar el seu pare? No. Va, que el vingui a buscar el seu pare, va. Ai, no sé. L'Eddie tampoc s'ho acaba de creure, però quan són dins el cotxe, el pare de l'Eddie li diu: marxem. Engega el cotxe i, en comptes de portar-lo al camp de concentració on havia d'anar a treballar, surt disparat cap a la frontera belga. Ostres, has de amb mirar això de... els nazis no hi comptaven, no. Eh? Que el pare podia tenir una mica de... Ei. I espero que l'arrencada no fos exactament aquesta, perquè si no, aquesta arrencada de cotxe ja fa sospitar una mica. Una mica no he vist mai ningú arrencar aquesta velocitat per anar a treballar. Un cop a la frontera, el pare de l'Eddie, que ja ho tenia tot preparat, fa baixar l'Eddie del cotxe i li diu que camini fins a una casa que hi ha un quilòmetre, que allà l'esperen per traslladar-lo a un lloc segur. Pare i fill tornen a abraçar-se i prometen tornar-se a trobar quan acabi la guerra. Però escolta, els nazis estan esperant l'Eddie a un altre camp de concentració, no? Efectivament. Els nazis l'estan esperant a Buchenwald i no entenen absolutament res. Com pot ser que no hagi arribat si havia signat un contracte amb nosaltres? Es pregunten aquells nazis capquadrats. Com pot ser? Com pot ser? Si ha firmado un paper. Està firmado. Mentrestant, l'Eddie ja és a Bèlgica, però el seu pare no ha tingut tanta sort. En el viatge de tornada és detingut per la Gestapo i enviat a un camp de concentració. Bueno, no passa res, no passa res, perquè no, el pare no ens interessa. No. Que comenci una nova vida a Bèlgica com en Puigdemont i ja està. Ja està. A més, el pare... No, el pare ja és d'una altra història. El pare ja era gran, ja. El pare, si li preguntes amb ell, sí, qui prefereixes que agafin, home, a tu o al fill, home, te diu a mi, agafeu-me a mi, que sóc gran. El pare sempre diu el pare. Depèn, hi ha algun pare, home, que... Sí, que el tanto. Vostè... El seu fill i tal. Agafin el fill. Agafin el fill, que... Agafin el fill, que en tinc set. Sí. L'Eddie segueix sent alemany i no triga ni dos dies a ser detingut per les autoritats belgues per haver creuat la frontera sense permís. I el tanquen un any a la presó. Els belgues? Però si no ha fet res. Noi. Aquell nano no ha fet res, no és nazi. No, a ulls no belgues és un alemany, Jair, i ha creuat la frontera sense permís. Tio, nano, un any tancat a la presó. Al cap d'un any, quan l'Eddie surt en llibertat, les coses encara estan pitjor. Surt a l'exterior, agafa un diari i llegeix que Alemanya acaba d'envair Bèlgica. Hòstia, nano, ja pots tornar a cardar el camp, eh? Ràpid. Ràpid! Al carrer parla amb un camarada jueu, un nano amb qui es faran amics, que li explica que la manera de fugir de Bèlgica és caminar fins a França i agafar un vaixell que vagi a Anglaterra. Ja has de fiar, aquest nano? Com qui? Es diu aquest tio? L'amic. L'amic. Has dit que serien amics? L'amic es diu Curt. Perfecte. Curt. Curt. No, perfecte. L'Eddie i en Curt caminen durant dies, però quan arriben a França els diuen que ja no queden llocs al vaixell. Hòstia, hem trepitjat merda. Jo no sé si havíem de fer cas en Curt. Ja, quan, és que quan apareix un personatge nou i de cop... Sí. Com et dius? Curt! Doncs vinga, què s'ha de fer? Què s'ha de fer? Oh! On hem d'anar? Vinga. Els dos amics vagaregen pel nord de França i al cap de poc són detinguts. Tots dos nanos són enviats al camp de concentració d'Auschwitz. L'Eddie sap prou bé que ningú surt en vida d'Auschwitz. A ell i el seu amic, en Curt, els carreguen a un tren que els condueix cap al camp de concentració. Allà, enxubats als vagons, sense aigua i gairebé sense poder respirar, la meitat dels passatgers moren. Hòstia, no. Però l'Eddie s'ha promès tornar a veure els seus pares. En una aturada tècnica, aprofita un moment de distracció per robar un tornavís al mecànic de l'estació i descolla els taulons de fusta de terra al vagó. Per aquell petit espai de pocs centímetres d'amplada, l'Eddie s'escapa. Camina dia i nit fins a arribar a Bèlgica altra vegada. L'Eddie no sap on anar, però recorda perfectament l'adreça que li va donar son pare quan el va dur amb cotxe fins a la frontera, de manera que es dirigeix cap allà. No, no, no hi vagis. Per què? No hi vagis. No has de fer res a Bèlgica. On te vols anar? Bueno, també és que no hi ha un altre. Clar, és això, Auschwitz. I Auschwitz, no sé si et vindrà a buscar el teu pare amb cotxe. L'adreça és d'un pis franc. Allà estarà segur. Quan arriba al pis es troba amb una sorpresa inesperada. Ai, els nazis! Es troba... Què? La seva família. Oh! Oh!
L'Eddie no s'ho pot creure. La seva mare, el seu pare, les germanes, tothom és allà, sa i estalvi. Han estat vivint allà amagats en aquell pis durant mesos. I la Lulú? La Lulú... On és la Lulú? La Lulú és morta, això. Però si l'han matat uns nazis a la pàgina 2 del guió. Però feia com... És morta. Feia una mica... No feia res. Poder l'han curat. Ho han fet dos cops perquè el tècnic s'hi ha recreat, però... És morta. Val, val, val. Han d'anar en compte perquè els nazis patrullen per la ciutat dia i nit buscant jueus i s'han d'amagar bé en una habitació oculta on amb prou feines hi caben, però l'Edi és feliç. Ja era hora, tu, quin patir, eh? Per desgràcia, però, al cap de dues setmanes, un dels inquilins del pis els delata a la Gestapo i els enxampen. La rata, la rata! Fuera, fuera! Fuera, fuera! Xivato de merda. Hay unos judíos ahí detrás del pladur. Però qui és aquest? Qui és aquest tio? Qui és? Un belga. Que és l'amic de la Laura Borràs. L'informàtic aquell. Que jo no sé per què encara li diuen l'amic. Aquest tio d'amic no té res, eh? Perquè, nano, si aquest... Perquè jo els amics si que tinc, no m'ho fan. Si aquest és l'amic, sí, nano... Sí, hòstia. És que clar... Ara sí, tota la família, tota, sí, és enviada a Auschwitz. Tia, nano... Quan el tren s'atura, saben que han anat a parar al pitjor camp de concentració de tots, un lloc del qual ningú n'ha sortit mai viu. Tu mires el TripAdvisor d'Auschwitz? Fatal. El peor campo de concentració... Ja dius, merda, nano. Que el nazi els contesta els comentaris pel posicionament a Google. El nazi, sí. Lamentamos que no haya estado a gusto. Su familia no haya tenido... Hay parking... L'Eddie i la seva família creuen l'entrada del camp. Passen sota el sinistre lema d'Auschwitz, Arbeit macht frei, que vol dir el treball us fa lliures. Bueno, és el que et diuen quan tu et fas autònom. Sí, sí. És el que et posa allà a sobre. I el destí, més o menys, també és el mateix. La filera de presoners es divideix en dues fileres més. Quan l'Eddie i la seva família arriben davant del punt de control, es troben un senyor amb bata blanca, que va separant la gent en grups. A ell l'envien cap a una banda i els seus pares cap a una altra. Què fa? Això no es fa, eh? Bueno, l'Edi... Som família. L'Edi es queixa. Sí, clar. No vol separar-se dels seus pares. Sí. Però l'home de la bata blanca li diu que no es queixi. I què? L'home, amics meus, és, sí, Josef Mengele. Senyor cridant de fons, també, quan dius Mengele, eh? Sí, sí, sí. No havia sortit mai al búnquer. No, és veritat. I aquest és... És gros. Sant Cristo gros, perquè té efecte propi, eh? Efecte de so de Mengele, eh? Efecte de Mengele. Que és... Aviam, tu dius Mengele Mengele! Home, ja l'efecte de so, ja et cagues a sobre. Déu-n'hi-do. Imagina't veure'l en persona. Hosti, tu. L'Eddie es posa tossut i s'encara amb en Mengele. No, home, no! Bueno, sí, en aquell moment no saps qui és, tampoc. Clar. No, és com a... Si això ara m'has fet pensar en PortAventura, en, sí, aquesta escena. Sí. Si tu et separen dels teus pares, estàs a punt de pujar a Xambala, també, sí, t'encararàs. Jo crec que no. Crec que no, perquè els hi estaríem fent un favor als meus pares, en aquest cas. No vols pujar a Xambala amb la teva mare? No, crec que ella no vol pujar. I el meu pare... És que la meva mare, l'any 92... Quan passava la torxa olímpica per Osona. A veure on va parar això, sisplau, perquè... Va voler córrer 100 metres darrere la torxa, sí, i d'ençà d'aleshores de l'any 92 que es mareja. Li va quedar alguna cosa, va córrer 100 metres darrere la torxa i des de llavors que qualsevol esforç, qualsevol cosa una mica rara es mareja. Fa 30 anys, eh? Des del 92, sí, sí. En fi, l'Eddie es discuteix amb en Mengele, no! Que a més ha d'avisar uns soldats perquè controlin aquell presoner tan malcarat. Mentre se l'emporten, veu per última vegada els seus pares dient-li adéu amb la mà. Ostres, tu. Quan arriba al barracó on l'han assignat, descobreix una cara amiga. La Lulú! Que no, Jair, que és morta, hòstia, la Lulú. La Lulú és morta. És aquest és un d'aquells guions trampa, sí, que apareixerà la Lulú i t'hauràs d'empassar les teves paraules. Perquè aquesta serà una història d'aquelles emotiva, amb final feliç. No es troba la Lulú, es troba en Kurt. En Kurt!
Qui és en Curt? En Curt és el seu amic, Jair. En Curt és l'amic, és aquell de... el que li va dir, anem a França i agafem un barco. I no hi havia barco. I no hi havia barco. Vale, en Curt, eh? Vale, vale, ja està. Sempre acaben junts d'una manera o altra. Els dos amics s'abracen i es prometen que sortiran amb vida d'aquell infern. Aquell mateix dia, a l'hora de dinar, l'Eddie s'acosta a un dels guardes i li pregunta si seria tan amable de dir-li on podria trobar els seus pares. Ah. El guàrdia li clava un cop de culat a la cara que el deixa mig mort. No, ja em porto uns quants ja, eh? Quan l'Eddie es recupera, el guàrdia assenyala una de les enormes xemeneies que s'alcen al mig d'Auschwitz i li diu: veus aquell fum? Doncs allò són els teus pares. No, no, fuera, fuera, fuera. Hi ha moltes maneres de dir-ho. Per molt nazi que per molt siguis... Per molt nazi que siguis, hòstia. A mi no m'entra que el nazi sigui capaç de... d'un dia fer anar a buscar el nen amb el cotxe el seu pare d'un camp de concentració i l'altre dia li digui això del fum. No. No tots els nazis són iguals. Això per començar... això per començar... I també pot tenir... El nazi pot tenir un dia dolent, sí, també. Sí, sí. Al final són persones. Són persones. I tu estàs fent una feina. Tu estàs fent una feina. Estàs fent una feina. I ja està, tu. L'Eddie no se'n sap a venir, però a Auschwitz no hi ha temps per lamentacions. Si no treballes, t'envien a la cambra de gas. Si et queixes, t'envien a la cambra de gas. En resum, si no fas el que et diuen, t'envien a la cambra de gas. Bé, també t'envien a la cambra de gas per norma en general, diguéssim. Hosti, quant de gas, tu. Molt gas, molt gas. Veient el panorama, l'Eddie ha decidit fugir del camp. Sap que si l'enxampen, és mort, però també sap que allà el mataran igualment. Aprofita una distracció quan estan formant les fileres i s'escapa per sota les tanques. Corre, Eddie, corre! Corre! Corre la por! L'Eddie s'amaga al bosc i espera que es faci de nit. Emparat per la foscor, s'acosta a una masia i pica la porta. En surt un senyor polonès i l'Eddie li explica que acaba de fugir d'Auschwitz i que necessita un lloc on amagar-se. El polonès li diu que s'esperi un moment i se'n torna cap a dins de casa. Bé, Eddie, bé, bé! L'home... Ara. L'home en surt amb una escopeta i li fot un tret a l'Eddie. Ai, també... Pues no facis cara de vell entranyable, no, malparit. No, no, i no diguis espera un moment. No. Si has de fotre un tret a algú, no li dius espera un moment. No, no li dius. Li dius, marxa, que fotré un tiro. La bala travessa el bessó de l'Eddie, que amb prou feines es pot moure. El bessó de la cama, vols dir? Sí, sí. No és un altre personatge. No, no, no. Ara... De cop i volta, el bessó... Que surt no, el bessó... Eddie, soy tu hermano! No. El múscul. Ah, val, la cama. Oh, quin mal! Li disparen a la cama. Molt pitjor. Molt mal. Torna cap a dins el bosc i després de passar una altra nit allà i estar a punt de morir de fred, pensa que escapar-se del camp d'extermini ha sigut un error. Com? És que aquesta frase... Espera, que és molt loca aquesta frase, eh? L'Eddie opina que Auschwitz s'hi estava millor i decideix tornar a entrar-hi. És la frase de més de loser que he sentit a la meva vida. Tu. Tornaré al camp, tu. Tu, tornem. Tornaré a Auschwitz. Tu, Dolors, anem. Ja t'ho vaig dir, que Dolors, això... Dolors, anem, que aquí Manresa no s'hi pot estar. Des del bosc, l'Eddie veu un grup de presoners que acaba d'arribar i que estan fent cua per entrar a Auschwitz. Decideix colar-se entre el grup de presoners. I torna a entrar... Importa que em crec... fiqui davant? Perdó. A la cua d'Auschwitz? No crec que existeixi una altra persona que s'hagi colat a Auschwitz. Que... No crec. No, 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 no és crec. Que no em consta enlloc. No, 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 no. Doncs el tio s'hi cola, eh? Entra dins. I un cop a dins, s'hi passarà 2 anys. Al gener del 1945, veient que les tropes aliades avancen, els generals d'Auschwitz decideixen evacuar el camp. L'Eddie pensa que és el moment perfecte per fugir. Ell i en Curt s'amaguen dins les canonades d'aigua glaçada i aconsegueixen fugir del camp. Però en Curt està massa feble per seguir. No, no, Curt! Li diu a l'Eddie que el deixi allà i que se salvi ell. Els dos amics s'acomiaden amb una abraçada. Fa quatre línies us estàveu encardant, sí, d'en Curt, eh? Sí. Ara no em vingueu amb... Sí, sí, sí. Sí. L'última frase que he sortit no sabíeu qui era. Bueno, exacte. Era jo, que no sé qui era. Bueno, és igual. L'Eddie encara té forces, però no tantes com per arribar fins a la línia de les tropes aliades, de manera que s'amaga en una cova. Mig mort,
S'alimenta de cargols i llimacs que troba a terra i llepa les roques humides per hidratar-se. Això és un real fooder. Sí, senyor. Això ara hi ha una dieta d'aquestes, eh? Hi ha gent que paga cèntims, hi ha gent que paga cèntims, sí, sí, sí. Per llepar molsa, eh? Llepar molsa. Anirem a llepar molsa, ara. Molt bé. Convençut que si es queda allà dins morirà, l'Eddie s'arrossega a l'exterior de la cova i troba uns soldats. Afortunadament són americans. Els soldats no entenen com aquell home pot estar viu. Pesa 28 quilos. 28 quilos? 28 quilos. Pesa com un sac de Portland? Menys. Menys. Està ferit per tot arreu, malalt de tifus i còlera. No pot ni parlar. El traslladen a un hospital militar on s'hi estarà 2 mesos. Després se'n va a Bèlgica a veure si troba algun familiar. No en troba cap. Però aquí sí que troba... La Lulú era viva, t'ho he dit, t'ho he dit! T'he dit que era viva, és allà a la casa! És allà a la casa i m'has dit que no! Has jugat amb els meus sentiments! Jair! Lulú! La Lulú és morta des de fa 7 anys! Ja han passat 7 anys, ja? Han passat 7 anys. De qui es troba? De... Qui es troba? El nostre amic es troba... En Curt! Yeah! Curt, eh? Ara sí que sé qui és. Sí, home. Sí, home. Els dos amics es fonen en una abraçada. Són dos supervivents. Passegen per la ciutat recordant tot el que han viscut. Són dos joves de 25 anys, però semblen dos ancians. Al cap d'uns mesos, l'Eddie coneix una mossa, la Flore. S'enumeren... Ai, s'enumeren. Un i dos. No, s'enamoren. Perquè vens amb... Vens amb... Vens amb lo d'Auschwitz, que cada dia et feien sortir allà i... A veure, numèren-se, no? Tu, el número de... I ara cada vegada que coneix algú... Clar, ja, l'1 i el 2. L'1 i el 2. Fem fila. Fem fila, fem fila. No, no s'enumeren, s'enamoren, perdoneu. S'enamoren i es casen. En veure que a Europa els costarà trobar la pau que desitgen, marxen a viure a Austràlia. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. No, no, has de marxar lluny. Lluny. Canviar d'aires... Sí, sí. Austràlia és un país tranquil, allunyat dels conflictes. L'Eddie troba feina en una empresa de subministraments mèdics i treballarà tota la vida. Fins a la jubilació, l'Eddie es nega a parlar de les seves experiències, manté un perfil baix i ni tan sols els veïns coneixen la seva història. Sí, home, però com ho fas, això? Mira, dissimulant. I aquests números del Canell, què són? No, eres de Pont Aeri. Home... Un cop jubilat sí que es fa voluntari del Museu Jueu de Sydney, on comparteix la seva història amb els visitants i intenta transmetre la seva filosofia i els seus valors, amb la tolerància i la lluita contra l'odi com a bandera. Diu, l'Eddie, llegeixo textualment paraules del nostre protagonista, no ho diu a ningú. L'odi és una malaltia que pot destruir el teu enemic, però també et destruirà a tu. Molt bé, Eddie. Molt bé, Eddie, eh? Molt bé, quina lliçó de vida. Més enllà de 4 xerrades al museu i alguna conferència, no serà fins als 99 anys que l'Eddie decideix fer un cop de cap i escriure les seves memòries. Escriu un llibre que es titula L'home més feliç del món. Es publica quan l'Eddie fa 100 anys i es converteix en un best-seller. Bé, nano. Bé, home, més val tard que mai, eh? Collons. Hosti, 100 anys, tu. L'any següent, l'octubre de 2021. Sí. Encara no fa un any i mig. Sí. Eddie Jaco mor als 101 anys. Ostres, home, no ha pogut gaudir gaire de l'èxit, eh? Bueno, del llibre. Bueno, bueno, un anyet. L'Eddie Jaco, l'home que va sobreviure a 4 camps de concentració, que va fugir d'Auschwitz i va tornar-hi perquè a l'exterior s'hi estava pitjor, l'home que mai va perdre la seva mirada pura i brillant. Vols veure'l? Va, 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 Eddie, aviam. Guaita'l, l'Eddie! Què passa? Hòstia, ara, no entra. Hòstia, no. No ha agradat. Hagués pogut fer alguna cosa més sí, pelagosa. La Lulú, què? La Lulú, què? Retraient-li en el llit de mort i la Lulú, què? Eddie Jaco és dignat al búnquer, sí o no? Sí! Com era d'esperar, unanimitat al búnquer. Fort aplaudiment per Eddie Jaco, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta... Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossella, estan revolucionats aquesta gent avui. Tenim un públic avui que ens hauràs de dir d'on venen. És que l'Eddie
és maco, l'Edi. És una bona història, la de l'Edi. Sí, jo la vaig llegir, que sabíeu que... Has llegit aquest llibre? D'aquí a que l'esteu fent avui. Fixa't. Em m'agrada molt, és fantàstic. Bon llibre, ja el llegirem, comprarem. Sí, sí, sí. L'home més feliç del món, sí. Edi Jaco, que té nom una mica de la cançó... Edi Jaco, no, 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 no. És el que cantava allà, fent fila. Sí, torna cap a Auschwitz. Torna cap a Auschwitz, que s'està millor. La gent que ha vingut avui són de Banyoles, d'Hostalric i de Barcelona. Déu-n'hi-do. I ens han portat... És que m'han portat una cosa per mi, m'han dit. Ah, sí? Per no tu, Neus? No sé què, és una sorpresa. Va, de la National Gallery. Hem robat un quadro. I t'haig de dir que no ho he ni mirat. Aviam. Oh, que maco! És un quadro? Oh! És un quadro. És una pintura de la Neus Rossell. Ostres! Qui ho ha pintat, això? Qui ho ha pintat? Hola, bona nit. La meva nena és l'Ariana. L'Ariana, eh? Sí. Quants anys té l'Ariana? 10 anys. 10 anys. Sí, ja sé qui és. És molt i molt bona pintant. A veure? L'idea va ser que els vam dir que anàvem al búnquer, sí. I ell sap que era la seva professora. Sí, sí, ah, ja sabia. I va dir, va fer un quadro. I nosaltres li vam dir que eren 3. Sí. Éreu 3. Saps allò? Però ella, amb el seva, carinyo, amb els 10 anys... La seva professora era la Neus. Exacte, haver-hi estat allà a l'escola, escolta. I si us fixeu en el llibre, hi ha els noms de la classe... Sí, ara m'he vist els noms dels nens de la Carla de Gala. La veritat que és molt i molt bona pintant. Home, ja es veu, eh? Molt bé. Ja ho veia jo també, eh? Ja no, ja em recordo. Jo en tinc 36 i no t'ho faig pas igual. Oh, moltes... Quina passada. M'agrada molt, eh? M'agrada molt, eh? En Joan. Que sigui dels meus alumnes és... En Joan és el pare... Tornarem a venir i demanarem que us en facin una a vosaltres. Molt bé. Joan, tu ets el pare de l'Ariana, de Banyoles, camioner, eh? Ets? Sí, pilot frustrat. Sí. Pilot frustrat? Sí. De què? D'helicòpter. Ah, sí? Volia ser pilot d'helicòpter. I què va passar? Ho soc. Ah, ho ets? Llavors no tens helicòpter? No. Però tu ara mateix, si aquí, per exemple, a mi m'agafa un atac de cor, pots agafar un helicòpter i portar-me al Vall d'Hebron. Sí. Però... El Vall d'Hebron vols que tractin un... L'infart. És el que està més a prop. No, que està més a prop és l'Hospital General de Vic. Però ja que... Home, però un cop que vas amb helicòpter... Ja ho sé. El deixem aquí, que... No, tio, una mica més, que no havia anat mai amb helicòpter. Morint-se, eh? I com és que no pilotes? Puta Espanya. Què vol dir? Ei, un moment, què ha passat? Per la manera que està tot muntat aquí, és molt complicat arribar a les hores per poder ser comandant. Sí. Si no, els segurs no et cobreixen. Sí. I aquí a Catalunya van canviar les lleis i, per exemple, abans, quan la gent sumava hores apagant focs, fent de bomber, sí. Que cada estiu, evidentment, tenies aquests 4 mesos de feina, sí. I almenys podies anar sumant hores, però es va treure una llei nova perquè no hi havia pressupostos, per depèn d'aquí. Ah. I va treure els dobles mandos i ara més hi havia un... Vols dir que és molt complicat arribar molt a ser pilot d'helicòpter? Sense dobles mandos, molt malament. Perquè més el pilot d'helicòpter... Bueno, en parlarem un altre dia, amb calma, perquè sí, no anem gaire... Evidentment està complicat, però... Ens interessa. No anem gaire bé de temps i hauríem d'avançar. Gràcies pel regal, Joan. I gràcies sobretot a l'Ariana, que és l'autora del quadre. Sí, moltes gràcies. Cosa de soroll. Va, cosa soroll. De picar. Sí. Cosa de picar. Soroll de una mica de pal. Percussió. Com es diu, allò de la festa major? Pals. Batucada. Ah, bueno. No és això? Allò de no, la festa major. No. És que ens han colat unes coses. Sí. No, aquí vull... Catalunya, que déu-n'hi-do, eh? Us vull presentar un instrument que ens ha deixat la gent del Museu de la Música de Barcelona. Sí. No sé quin és, perquè a terra només veig dos pals. Prové de la col·lecció. És de la col·lecció de Joan Amades, d'acord? Sí. És el Tricotraco. Tricotraco? Això és allò de Halloween, no? Hòstia! De veritat que no ho esperava. Expliqueu-ho per la gent que no ho veu. Això són uns... Això ja... Neus, això són... És el nino aquell de The Blair Witch Project. Perdó. Què és això? Mira, ha costat horrors trobar informació. Escolta, sobre... Això no és un instrument. No, això ho fèiem servir. No. Això ho havíem fet servir tota la vida amb el pare d'un meu amic per anar a caçar caderneres. Caderneres. Això ho untes amb una cola i l'ocell queda enganxat. Això mateix. Vés a prova, a veure com sona, tu això mateix. Això és del museu? Això és del Museu de Música... No ho trenquis, eh? No! Sisplau, no, és molt car, això. Aviam. És un pal...
Sí. I una forqueta de feta amb pal. És un, a veure, és un pal en forma de trident i un altre pal recte d'uns 15 centímetres. Vigila, vigila, per favor, vigila, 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 calma, calma. Que no encenguis foc amb això, que no és, no, és per que això. No sé què s'ha de fer, Neus, va. Sí, ensenya'ns-ho tu. A veure, mira, jo haig de confessar que vaig fer el mateix. Quan vaig tenir això vaig pensar, bueno, a veure com ho farem, això, per fer una secreció. No està massa manufacturat, no, sembla, no. No sembla car. No és ultraprocessat. No. Al final, vaig buscar algun tutorial, no hi havia cap sud-americà que m'ho expliqués. No, mostra, això és d'aquí, no? El tricotrac. Ah, mira, mira, l'ullal per aquí, una espècie d'ullal, i, atenció, es fa rodar. Home, això segur que en Joan, que és pilot d'helicòpter, sap com va. Sí. Jo crec que us ha deixat una mica, us ha fet callar boques aquest instrument, eh? Jo no me l'esperava, no, aquesta. Jo tampoc. No, tampoc. No. Bueno, és divertit pels nens en blanc i negre. Per la Dijaku, és divertit. Pels nens en blanc i negre. Qui ho toca, això, Neus? On es toca? On es toca? Això és típic d'aquí a Catalunya? No, suposo. Sí, n'hi ha tot arreu. O sigui, no has d'anar al conservatori. En principi, no. No, el que podem saber d'aquest instrument, perquè es poden saber poques coses, fes-ho anar. Eita, molt bé. El que podem saber és de quina planta està fet. Perdoneu, però se m'acaba de desmuntar l'instrument, amb la inèrcia ha volat un pal i l'he perdut. Ha sigut en Peyu, eh? S'ha carregat el tricotrac. Ha sigut en Peyu. Vale, d'acord. Jo vaig continuant. Era terra, ja està. Sí, Neus, endavant. El que podem saber és la planta que està fet el tricotraco. Quin és? Mira, ens ho explica aquest senyor, entès en tricotracos. Aquest senyor no és un senyor, aquest. Em pensava que estava fent això amb el tricotraco. Això no és d'un kart? Semblaria d'un kart. És d'un kart, sí? Un kart sec? Sí, és d'un kart. Veus? A veure. Curiosament, i de debò que no ho faig expressament, l'objecte té com a base una planta amb un nom científic que pot portar confusió. És el Dipsacus fullonum. Sí, senyors. Així se'n diu en llatí, d'una planta que creix en sòls argilosos, en zones no cultivades, en prats frescos i a les vores dels rius, que segur heu vist força vegades. I que no té res a veure amb el que maliciosament podeu arribar a pensar. Podria escoltar-lo molta estona, aquest senyor. Sí. Es veu que es diu també pinta de moro, pinya de cardà, sí. I fora de Catalunya doncs també es pot dir cardo penteador, verga de pastor. Verga de pastor, sí. Jo a casa en tinc de plantes d'aquestes. Doncs ja pots fer un tricotraco. Fes un tricotraco, ja està. Sí, aquest instrument s'ha pogut tocar tot arreu. O sigui que aquestes branquetes, al final, riu-te'n, eh? Al final, molt divertit. Déu-n'hi-do. Tricotraco, doncs vinga, va. Aquesta gent que els hi carda il·lusió tot, com no els hi ha de fer? Com no els hi ha de fer il·lusió també el magnífic pack de conserves Ferrer? Que regalarem ara mateix a qui encerti la cançó de la Neus. Vinga. I will survive. És per l'Edi. I atenció, que això ho han endevinat. Vull que em diguis nom i cognoms, com et dius? Lola Flores. Això ho ha endevinat la Lola Flores de Barcelona, que ets conductora de metro, eh? Sí, és correcte. Molt bé, molt bé. I m'han dit que t'estàs traient el carnet de conduir ara. Dels de cotxe, ara el cotxe. Ara el cotxe. No, el de metro no. Sí, perquè es va trobar que... Començo per lo gran i vaig tirant cap avall. Està bé. Sempre, començar per lo gran, perquè si no... Fort aplaudiment per la... No ho diria mai, això. Fort aplaudiment per la Lola Flores i per la Neus. Això és el búnquer. Ei, què en penseu d'aquesta gent que diu que el seu espectacle serà únic, serà irrepetible, que no estarà molt de temps, que no farà vis i tal, i resulta que a l'hora de la veritat pues, fan un vis i tots aconseguim entrades i tots podem anar a veure'l. Pues, resulta que ha passat. En Peyu va jurar i perjurar per un búnquer que
que no hi hauria repeticions i que mira, ens valia comprar-nos les entrades i ha resultat que nosaltres avui mateix hem anat a veure l'il·lusionista, molt guapo, està molt bé, sí, però noi, has faltat la teva paraula. Aviam, no diguis res, perquè jo crec que ja se't va retreure això, sí, i vas fer un vídeo per explicar-ho. És que ho vaig explicar, però ho tornaré a explicar tantes vegades com faci falta. Ah, vinga, endavant. Quan nosaltres vam fer l'il·lusionista, novembre del 2022, tres setmanes, sí, al Teatre Borràs, sí, vaig dir que era improrrogable. Sí. I és que era improrrogable. Sí. Quan es prorroga un espectacle vol dir que si tu dius que acaba el 20 de novembre... És que acaba el 20 de novembre. Acaba el 20 de novembre i no pot continuar la setmana següent. Correcte. I això vam fer. Degut a l'èxit de l'espectacle, que va funcionar molt bé, que eres tres setmanes... Sí. Vam trobar un forat amb el teatre. Jo no podia prorrogar l'espectacle perquè després de finals de novembre tenia compromisos tant jo com el teatre, que tenien altres coses programades. Al gener vam trobar tres setmanes un forat per poder-lo tornar a programar. Mm-hmm. I vam fer aquelles tres setmanes i després fem gira. Jo el que vaig dir és que aquella temporada, com a temporada, era improrrogable i era veritat. Després, tota aquesta gent que critica, mm-hmm, si volen... Els animo a muntar una empresa de teatre. Sí. Oh, que enfadat! A GURB. Sí, sí, sí. A produir amb els seus cèntims de la seva butxaca un espectacle. A programar-lo a Barcelona. I si volen jugar-se-la, que contractin una temporada amb el Teatre Borràs dos mesos improrrogables, a veure si tenen collons d'aguantar-los. No, i després la queixa és... Vas dir que seria improrrogable. Doncs és que ho era, és que ho era, és que ho era. Ja està, aclarit. Ja però diu que li va agradar molt l'espectacle. Sí, doncs ja està. Sí, això si és molt important. Una pregunta, per què és... aquestes tensions no em van fer? Endavant. En Marc, tu estàs ric, farà una pregunta. És que m'ho ha dit tanta gent que venia carregat. Ja i entre aquests i els que em pregunten si a l'espectacle hi poden anar els nens o no hi poden anar, escolti, jo el seu fill eduqui el com vulgui, no m'atabali, no ho sé. Molt bé, Marc, endavant a la pregunta. Endavant. On és, en Marc? S'ha espantat. S'ha espantat i ha marxat. S'ha espantat i ha marxat. Què penseu de la gent que dorm amb els animals? Ui! Però vaya maló que ho veig! Jo conec un cas d'una persona que se li va dir el gos o jo. I la persona va dir el gos. És bé, sempre tens les de perdre. Però també et diré que a vegades depèn de la persona, jo també triaria un gos, eh? Bueno... I depèn de l'animal, perquè sí, jo he vist animals amb llits que dius, fill meu, ja, aquest animal no hauria de ni poder entrar a casa com està. Sí. Eh? Però si és la Lulu, per exemple... La Lulu fa pinta de neta. Sí. La Lulu. Mira, tu coneixes jo... gent que dorm amb animals? Jo conec gent, i diré més, gent que va amb furgoneta, que només hi queden dues persones, però hi ha tres animals allà, a dins. No podem, això no... no es pot fer, això. És que... El llit és... Per, jo ja sóc bastant reticent a ficar-hi la meva filla a vegades, vull dir que imagina't el gos. No, sí, no estàs dient el meu llit és el meu llit. Sí. La meva filla ja té el seu de llit. Bueno, i és de dos, el llit. I el gos també té un llit. Sí, cadascú el seu. Ja està. El llit sí que és veritat que com més gran millor. Això sempre. Sí. Encara que després t'acostis molt a la teva, sí, parella, ara, com més gran millor. I que us quedi una mica de passadís pel costat. Que, no, que de la porta no acabeu de saltar sobre el llit. Ah, no, home, no, clar. Ha d'estar... Adequat a l'habitació. No feu allò que feu amb la tele i el menjador de 2 metres quadrats. No feu allò. No. Habitació de 4 metres quadrats, llit de 2x2. No, perquè no es pot entrar. No, exacte. No podràs obrir la porta. Que això passa molt amb els cotxes, perdoneu que canvio el tema, però no he vist mai cotxes molt grans i persones molt petites a dins? Sí que és veritat. I al revés també ho he vist. Exacte. Que fa bastant riure. Un 600 i una persona molt alta que dius, molt espera, abans de comprar-ho, mira, mesura't, sí, quan, sí, fas, sí, i després, sí, compres el cotxe. Exacte. En Piqué, no? Baixant d'aquell Twingo o què? Fatal, no anem bé. Sembla que hagin de sortir 50 pallassos d'allà dins. No, ho fem bé, això. Mireu, sisplau. Persona petita, cotxe petit. Sí. Persona grossa, cotxe, sí, gros. Fantàstic. Sí, no us columpieu, és veritat. S'ha posat la moda dels cotxes grans i tu, si ets petitó, doncs compra't un, no, cotxe petitó. No, olé, surt d'allà, olé! No, home, sí, per favor. On està el teu pare? Home, no ha sortit aquest camió aquí, no, home, no, no, amb aquest camió, no. No, home, no. Oi que jo no em compro un Hammer? No. Que eren ben parits aquests eren cotxes, molt, eh? Ben parits. Gastaven, eh? Qui ha d'anar amb un Hammer? Doncs en Joan. En Joan, ja es veu. Bueno, la pregunta era si dormiu amb els vostres, sí, animals de companyia, sí, al llit. No, no. Molt de pèl, a més. Molt de pèl. Però això no vol dir que no estimis el teu gos. No. És que hi ha gent que si no et morreges amb el gos, si no agafes un trosset de xocolata i el compartiu de la boca, no te'l fiques a dins el llit,
i no sé què més li fas al gos, i és que tu no estimes els animals. No, perdoni, jo el que estic centrat del cap, sí. I els animals me'ls estimo com s'han d'estimar els animals. Animal, fins la mort! Fins sí. La mort, l'has de tenir a casa! Bueno, sí. Bueno, perdoni, si el gos també està morint, podem millor sacrificar-lo. El gos, és que el gos té una displàsia i ara me'l fan operar i l'operació costa 6.500 euros. Escolta, tinc una amiga que fa acupuntura al gos, eh? Els he pagat perquè... Sí. Perquè la nena no podrà anar a col·le aquest mes, però el gos, goita... I quants anys té el gos? 23, però tu, oi, te'n viurà dos més, poder encara... Bueno, no ho sé, cal. Sí. No sé si cal. No, calma. Acupuntura al gos hauria d'estar prohibit. No, prou, això s'ha vist, Fa, eh? Això mare de Déu, t'ho asseguro jo, que tinc una amiga que ho fa. Acupuntura al gos? Sí, fa acupuntura, sí. Però el gos poc sap què és l'acupuntura. No, però si li posen coses, pobre... M'està punxant! M'està punxant! Però... sí, ja està. Lulu! No sé, noi. Sí que li van fer acupuntura. Hi ha grups, he parlat amb el grup de labradors, hi ha grups de gent que parla de labradors, jo és no sé... Jo passejaria més el gos... La xinesa... Passejaria més el gos i no ho faig per no trobar gent que passeja el gos. Bueno, sort que ho hem de deixar aquí, ens arriba una notícia d'última hora... No, ja en parlarem d'aquests temes. Sí, l'altre dia en parlarem amb calma. Ens arriba una notícia d'última hora que ens porta a la seu del Partit Popular. Segons informa el diario.es... Un moment, que no sabem la notícia encara. Cristina Cifuentes hauria obtingut un màster en dret de manera fraudulenta. Com? Costa de creure. La que robava cremes de la cara. Sí, senyor, la que robava cremes de la cara. Cifuentes va matricular-se al màster en dret autonòmic de la Universitat Pública Rei Juan Carlos, on van quedar-li dues assignatures pendents i on una funcionària hauria canviat les seves notes. Ostres. A hores d'ara, l'equip del govern de la Universitat Rei Juan Carlos està reunit per valorar l'escàndol. Bueno, que valorin. Sí. Que valorin l'escàndol. La universitat que es diu Rei Juan Carlos també té gràcia. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau.